Escoltar és important, sobretot quan parlen els més grans. A la nit dels avis parlem de tot allò que envolta el col·lectiu de la gent gran. La seva vida, el seu dia a dia, les seves alegries i també les seves preocupacions. Ara et conviden a compartir les seves experiències, a gaudir de la seva vitalitat i a sumar-te a les seves iniciatives.